colla de dolçainers i tabaleters La Raix va néixer al Campello als finals dels 80. Aprofitant un curset d'estiu de dolçaina, s'agruparen una colla molt divergent on trobaven des de músics fins a simplement amants de la cultura i tradicions del nostre país. Passet a passet, la colla del Campello continuava formant-se i el 25 d'abril de 1996 adquiria el nom de La Raix i el vaixell de casc de dolçaina que representa les arrels marineres del poble. L'últim punt d'inflexió el trobem a l'estiu de 2001, quan la colla va adquirir caràcter oficial amb la constitució com a associació Colla de Dolçainers i Tabaleters La Raix del Campello. Roger, tu eres un dels membres ara mateix més veterans de l'associació. Podries contar-nos una miqueta com va néixer? De més anys, vols dir? Sí. De més anys. Però sí, jo vaig a començar, sempre havia molta més gent abans que jo. Tot el món va començar a finals dels anys 80-90, després d'un curs d'estiu, i tot això va encausar lo que és la colla d'avui en dia. I la veritat és que jo ara mateixa estic superorgullós de com estan en la cosa i la família que han muntat ara mateixa. En estos vora 30 anys d'història, no? Sí. I estàvem parlant abans, en estos vora 30 anys d'història que té la colla, quina ha sigut la seva funció dins del poble? Crec que ha sigut una mena de transportar lo que es la cultura transportar la cultura a lo que és el poble i intentar un poc difundir-la cap a totes les persones. Clar, donar a conèixer, no, la cultura valenciana dins del poble. Sí, clar que sí, però més que cultura valenciana ja és arribar a molta més gent. Jo crec que és una manera de poder juntar diverses opinions. I la música, com aquell que diu, com dic jo, és festa. És festa, no? I la festa no és política. Clar. I li arriba a tot el món. Això ho comprenso jo, però bueno. Clar. Sí, no? Vist des del punt de vista de l'associació de la colla com un element unificador, no? Sí. Dins del poble a través de la festa... Encara que molta gent ens hagi encasillat com a... Però jo pense que haurien de desencasillar-nos ja d'una volta. El que volem ser és una associació que vagi cap endavant i que anime des d'ací a molta gent que arribi dins de la colla, perquè és una gran família. Una gran família, no? Sí, després de la faena i el mal de caps, crec que és una manera de distraure i passar-te-ho... De desconnectar, no? Desconnectar. Clar. Arribes de la faena, vens aquí, 4 risses en l'assaig i te'n vas a dormir més a gust que... Sí, jo crec que sí. I aquest diumenge vau tindre el concert de primavera. Sí. A més, en una participació molt gran de xiquets joves, no? D'educants. D'educants, sí. Com ho vau viure? Com ho vau veure? Jo la veritat que quan vam eixir cap a fora vaig veure tota la tropa que érem allí i jo, esto no estic acostumbrat a veure jo, i la veritat és que va ser molt i em va impactar. I la veritat és que quan més gent també te sent molt més recolzat. Clar. Quan més gent hi ha en una colla, crec que te trobes més recolzat. Almenys a mi em passa. I com van ser els preparatius del concert de primavera? Pues la veritat és que portàvem molt de temps pensant en les peces i volíem fer també, a banda de lo que van tocar perquè pogueren donar-se a conèixer els educants, com si fos un homenatge a Antonio de la Asunción, que per a mi personalment és el compositor que més m'agrada a mi. Per a dolçaina, per a mi és el millor que hi ha, perquè fa una música
que arriba. Hi ha moltes voltes que tens que fer un concert i te demanen moltes peces molt tècniques i tens que estar assajant-les 30.000 voltes i les peces d'aquest home jo pense que te fan gaudir de tocar la dolçaina. Sí, clar. Sí, som molt agradetes, com dic jo. T'arriben al cor, no? Sí, a mi personalment sí. Molt bé. A mi hem comentat abans també que no sols haveu actuat així en el poble, sinó en els pobles del costat, sinó que inclús heu anat més enllà de les nostres fronteres, duent el nom del poble de Campello més enllà dels Pirineus, no? Pues sí, mos van convidar, com ho van convidar, vam enviar un vídeo al Festival Universitari de FIMU de Belfort i per unes casualitats de la vida mos van agafar. Perdona, on està Belfort? Belfort està pràcticament entre Alemanya, França i Suïssa. O sigui que és una mescla. Que aquest viatge, la veritat és que mos ho vam passar, vam fer el concert i a banda personalment va ser la meva despedida de solter. La meva despedida de solter que va ser una setmana abans de casar-me jo. I la veritat és que va estar bèstia. Va ser una experiència... Sí, que m'ho vaig aportar sense sentir-ho i la veritat que tota la quantitat de gent que havia allí van coincidir també en gent d'Alcoi, o sigui, havia de totes bandes, diferents músiques, va ser una experiència, la veritat, que molt bona, molt bona. Molt bé, i si tingueren que explicar-li a algú la tasca de la colla així dins del poble, més enllà, hem parlat del concert de primavera, més enllà del concert de primavera, on més, perquè al final és que són d'ací del poble, sabem que la colla està en tots els eventos, pràcticament. Pues, degut a la bona relació que hi ha en l'Ajuntament i en la Junta Festera, pràcticament estem en quasi tots els actes municipals. Ja pot ser la cabalgata, carnestoltes, cartell reial, el pregó de festes, les festes del Carme les també. festes del Carme també, fent la professó, o sigui que quasi tots els actes passen per les nostres mans. I la veritat és que sempre quan escolten la dolçaina jo ja està la raixa ahí. I la veritat és que és el que hi ha. No hem parlat d'uno dels, qui sap, dels moments més emocionants per a la gent d'ací del poble, que confluïx la Raj en la banda de l'abans, com és el concert de la música festera. Què sents tu com a campeller, com a fester i com a dolçainer de la Raj quan estàs tocant aquesta música festera i estàs cridant a tot el poble perquè comencen les festes de Moros i Cristians? Tradicionalment la banda sempre ha tingut molt de més seguidors. La colla, poquiu a poquiu, anem fent els nostres també. Però és un sentiment un poquiu gran perquè és la feina de molt de temps. És de quasi tot un any de muntar peces. Per això arribem tots al concert i arribem molt concentrats perquè és la feina d'un any. Perquè el concert d'octubre és el més important que té Morato, és l'actuació més important que tenim a l'any. I gràcies al nostre director, Luis, que se pot portar endavant. Hem tocat diverses peces que són molt complicades. Però jo el que espero, jo penso que no deuen de ser ni menys ni més complicades, sinó que li arribi a la gent. També esteu presents el dia del 9 d'octubre, el dia en la processó cívica. En la processó cívica, acte institucional. Acte institucional i identitari del poble valencià.
i que més que l'instrument del poble valencià que estiga en el carrer. Clar. Per això el fer molta colla en aquest instrument és molt bonic, és molt bonic. Quan veus una tafarra de gent vindre per a tu així, a mi m'impressiona, perquè jo ho he viscut sense ser músic i formant part de la colla. I tu passes, no bé, tu passes el doble. Clar. Per això convido jo a la gent que vinguin tots a la colla. Molt a bé. la colla i que formen part d'ella. I com recordes tu entrar en la colla de xiquet, com tu dius, o de jove, de cal votar? Bueno, xiquet, jo vaig entrar matxongo, majoret. vaig entrar matxongo i pues, la veritat és que va ser perquè quan vaig a començar en les primeres classes en el nostre mestre Gato, cada dia, o sea, nosaltres teníem dimarts classe, conforme acabava la classe, tenia ganes que arribara el dimarts, perquè tenia ganes d'anar a donar classe. I tocava, que hi ha una persona, si li agrada l'instrument, sé que va estar tocant, hasta que puga, per lo menos, tocar algo. Que és el que fa jo toqué algo. Bueno, Roger, pues moltes gràcies per estar així amb nosaltres i res, molt bé en el carrer. No hay de què, aquí estem, I para lo molt que bé en faci el falta. carrer fent festa. Molt bé. Gràcies. Vale.